Pilar Dols, comissària de l'exposició ací a la Sala Sant Miquel. Què ens pots contar d'aquesta exposició tan especial que ens fa viatjar? Jo tenia molt d'interès en aquesta exposició, perquè hi ha gent del territori, Ernest va comprar diverses coses d'ells, i quan vam pensar en l'exposició vam preguntar a la gent, és molt democràtic, vam anar preguntant a la gent quina olor tenia, quina percepció de les olors que feia Castelló. I cada un va dir una cosa, uns van dir el taronger, naturalment, uns altres van dir la marjal, i en ella els arrossals o la terra baixa, uns altres van dir la garrofa, uns altres van dir el mar, naturalment el mar. I en aquestes idees, després, vam anar a la col·lecció i vam triar obres que tingueren aquesta percepció, no? O que poguérem dir-nos això. I en això hem fet aquesta mostra, no? Com per exemple les garrofes, no? Bueno, ara estem en les garrofes i després en les taronges. I en aquestes idees vam anar triant i després, naturalment, aquí l'olor té molt que veure. I suposo que hi haurà molta gent que això li recordarà la infància. Ai, el cànem, m'he oblidat el cànem, no? El cànem i les cordes i totes les olors que té el cànem, no és igual un llençol de lli que un de cotó o les cordes i els cordills. Jo crec que és una cosa evocadora i és una cosa... i m'agradarà veure què pensa la gent d'aquestes olors, no? O els quadres que li suggereixen, o les obres. Clar, m'encanta la iniciativa, perquè una persona potser que fa molt de temps o anys que no està a Castelló pot vindre a viatjar una altra vegada, sí. Jo soc de secà i quan venia a Castelló, quan era xiqueta, aquesta olor de la humitat del mar, i això m'arribava molt, no? Moltíssim, aquestes olors, perquè de la muntanya aquí canvia molt l'olor. Després està l'olor del mar, el port, els vaixells, totes aquestes coses. Molt bé, Pilar, doncs moltíssimes gràcies. Te dice, i ara ens toca viatjar per Castelló dins de l'exposició. Bueno, gaudiu perquè fa goig, saps? No sols les obres, sinó totes les olors i totes les coses que ens porten un record i una vivència. Perfecte, moltíssimes gràcies. Que això és l'art, no? Així és. Molt bé, gràcies a vosaltres.